Bona vesprada a tots i totes. Anem a començar la sessió extraordinària del ple convocada per avui, 15 de febrer, a les 19 hores. En primer lloc, volem aprofitar aquesta sessió per a poder fer el reconeixement que correspon a Miguel Ángel Domingo Pérez. Creiem que este és i era el seu ajuntament i, per tant, és oportú que este ple, que és la representació màxima de l'Ajuntament, faci aquest reconeixement. Passaré a llegir un breu text per a fer aquest reconeixement. El ple de la Corporació Municipal vol deixar constància del dolor que ens ha provocat la inesperada pèrdua de Miguel Ángel Domingo Pérez, carismàtic company i treballador de l'Ajuntament, del qual volem reconèixer la seva tasca al llarg de molts anys. A més del reconeixement a la seva dedicació professional, l'Ajuntament vol reconèixer l'empremta inesborrable que Miguel Ángel ha deixat en la vida sociocultural de Vilamarxant, sent durant molts anys l'única referència a la interpretació musical de la dolçaina. Fruit del seu treball desinteressat, Vilamarxant ha vist néixer la colla Contratemps, el primer grup de tabal i dolçaina existent al nostre poble. Per tot això, volem traslladar a la família del nostre estimat company tot el suport moral i anímic que en estos moments tan difícils. Si us sembla, fem un minut de silenci en memòria de Miguel Ángel. Gràcies. Passem ara ja als punts de l'ordre del dia. El primer punt de l'ordre del dia correspon a l'aprovació del dictamen de la Comissió Informativa celebrada el 12 de febrer sobre la proposta d'aprovació definitiva de l'estudi de detall per la redistribució interior de la parcel·la comercial reubicant l'edifici comercial i les places d'aparcament privades com a reassignació d'alineacions en el sector comercial pla parcial reclassificatori de la Sénia. Bé, com ja explicarem en la comissió informativa, correspon a aprovar definitivament una modificació que hi havia en l'estudi de detall de lo que era la determinació de l'edifici, de la situació de l'edifici dins de lo que és el sector de la Sénia. Concretament, suposava que s'havia desplaçat, el que era la pastilla de l'edificació s'havia desplaçat cap al nord, del sud al nord, uns metres, i simplement afectava a la situació de l'edifici, ja que se resituaven places d'aparcament que anteriorment estaven situades al nord, se situaven al sud, sense modificar el número de places d'aparcament ni sense, com figura en l'expedient dels informes preceptius, sense tindre ninguna rellevància a nivell mediambiental ni de lo que era el projecte d'edificació. Sí. Jo crec que és la també per fer igual.
també conclou. Vale, de totes formes, si ens escolta el públic que tenim... Exacte. Bàsicament, la proposta d'aprovació del dictamen és això. Si voleu fer algun comentari o preguntar alguna qüestió. I també dir, també com es va ja comentar en la comissió, que l'urgència de convocar esta sessió extraordinària venia precisament per la necessitat de que l'execució de l'obra no se verà paralitzada dins del pla programació que tenen el promotor i l'empresa que està constructor. Alguna qüestió? No? Passem, si us sembla, a la votació. Vots a favor? Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del dictamen de la Comissió Informativa del 12 de febrer respecte a la ratificació del decret d'alcaldia 71/2018 de 30 de gener en quant a la substitució de festiu habilitat per a la pràctica comercial. Ja també, com es va explicar, aquesta resolució d'alcaldia calia ratificar-la i donat que ja havia que tramitar-la abans del 31 de gener, per això es va aprovar per decret a expenses després de que fos ratificat per la primera sessió plenària que se realitzarà. I ve motivada per la petició que va fer un establiment comercial per a poder canviar un diumenge del mes de novembre, si no recorde mal era el del 25 de novembre, canviar-lo per a que el dia 29, que està establit com a festa local, poder aperturar l'establiment. És una petició que realment ja havien realitzat en anys anteriors també i ve motivada, en certa manera, per les dades que són en agost, 3 setmanes, d'alguna manera, en el sentit de donar servei i que no estiguen 2 dies seguits sense estar un servei en aquest establiment en concret. Si voleu fer alguna qüestió al respecte. Què tens? Doncs, mira, doncs això, escriu. Doncs sí que estem bons. A totes i a tots. Més enllà del debat que pugui anar, el debat polític de la conveniència o no, de que els comerços obliguen festius i diumenges, que ja sí que no és una qüestió que competa a l'Ajuntament, que és una qüestió que competa a les Corts Valencianes. I el transport d'obrir sempre es parla de que es creen llocs de treball que en la realitat sabem que no és així, que és més demagògia per part de la patronal que una altra cosa. I precisament aquesta setmana està debatint a les Corts l'aprovació dels festius, dels diumenges festius, que no sé si s'ha aprovat ja o que crec que sí que s'han aprovat avui o estaven per aprovar. Més enllà d'això, el que volia saber és si per part de l'equip de govern s'ha consultat, ja sé que sí, a la proposta s'ha fet la consulta per marcar la llei, el tauló d'anuncis i demés, la pàgina web i a les organitzacions empresarials i sindicals, però a nivell local no hi ha un consell local de comerç. S'ha fet alguna consulta directa als petits comerços o a les associacions comercials del poble, que no ho sé, per tal de saber quina era la posició dels comerciants a Vilamarxant.
La petició hi ha que dir que la fa Consum. Consum té previst obrir el seu local comercial segurament abans de festes, en agost, i la petició la realitza Consum. De modificar, millor dit, permetre que el dia 29 d'agost, que és festiu local a Vilamarxant, es permetisca la obertura dels comerços, petits comerços, tots els petits comerços, i canviar aquesta data per el 25 de novembre, que per part de Conselleria és una data que estava autoritzada, és diumenge, i estava autoritzat, no sé si s'ha canviat o no, però estava autoritzat a la venda dels comerços, obrir els comerços, i el que demanen és aquest canvi. Bé, com ha dit abans, no vaig entrar en el debat si és convenient o no és convenient, només volia saber si s'havia impulsat la consulta als comerços del poble i dir que la nostra posició davant d'aquesta petició serà com sé. No és una petició nova enguany, l'any passat ja la vam fer i crec que de forma reiterativa ho havíem fet sempre. És dir, sí que perceptivament n'hi hauria que haver consultat a la Comissió de Local de Comerç, que no existeix, per tant no es podia fer aquesta consulta, i a l'Associació de Comerciants, en principi, crec que directament no s'havia fet aquesta consulta. Però bueno... Com haureu pogut veure en l'expedient, s'ha fet la consulta a entitats d'àmbit autonòmic més representatiu, tant sindicats com a associacions de federacions de comerç, com a patronal, que diu vostè. Ens consta que no s'hagi enviat a l'Associació de Comerciants i Professionals de Vilamarxant. De totes formes, hem estat en contacte amb ells i ens han dit que no hi havia cap problema. La tramitació es va fer una tramitació plenament administrativa i ja dic que se van enviar a entitats d'àmbit autonòmic més representatiu. Per la qüestió esta formal, com ha dit Jesús, que en la localitat no tenim un Consell de Comerç Municipal. Si passen, si us sembla, la votació, vots a favor de la ratificació del decret? Abstencions? Per tant, quedaria aprovat també. Tercer punt i últim de l'ordre del dia, aprovació del dictamen de la Comissió Informativa de 12 de febrer sobre la ratificació del decret d'alcaldia 90 de 5 de febrer de 2018 sobre l'aprovació de la sol·licitud municipal de la subvenció per 199.000 euros 199.830 euros per al desenvolupament del programa d'escoles d'ocupació Et Formem, denominat Escola d'Ocupació en Tecnologia Web de Vilamarxant, Et Formem. Esta qüestió és una qüestió plenament formal. Des de l'Ajuntament també hem estat treballant per a homologar una aula d'informàtica i donar d'alta, com has dit, la comissió informativa, les famílies de certificat de professionalitat de la rama informàtica. Estic mirant quines, considerant, balancejant un poquet, quines eren els àmbits professionals que menys nosaltres teníem i després, des del punt de vista de la conveniència a l'hora de poder homologar aquestes aules, considerant que d'acord amb els requisits que s'establien per al taller d'ocupació, el tema de l'aula d'informàtica ens venia molt bé. Recentment han eixit dues subvencions per a escoles taller i l'Ajuntament de Vilamarxant, donat que tenia les aules homologades, ha pogut fer la sol·licitud d'aquesta subvenció. En aquesta subvenció es tracta de dos programes, un és l'Avalem i el Tavalem i l'altre és el que venim així, que és el de Formem. Va dirigit a dos col·lectius diferents. L'Avalem va dirigit més als joves que no tenen formació ni estudis i es tracta de poder, en el municipi de Vilamarxant, si obtenim finalment la subvenció, un curs durant un any de
formació i de pràctiques en les aules municipals. Esta gent serien 10 alumnes treballadors, obtindrien finalment un certificat de professionalitat homologat per l'INS i el CERVEL, en el qual es podria obrir les portes a obtindre un lloc de treball en el futur. Com ho puc veure, el cost final és el que s'estableix així. La subvenció serien 199.830 euros i l'aportació municipal ascendiria a, este ho tenim ahí darrere, a 15.170 euros. Si teniu algun tipus d'observació. Buenas tardes. Sí, a nosotros lo que es la escuela taller y demás, en principio todas esas iniciativas nos parecen bien, nos parecen buenas y entendemos que son positivas para el pueblo, pero precisamente la escuela que se ha elegido nos genera dudas. Nos genera dudas por lo siguiente, porque sí que está claro que es la familia informática, que bien, entendemos que nosotros sí que es cierto que hay una demanda desde los puestos, de las especialidades donde hay más, el mercado laboral se mueve más y demás, pero sí que es cierto que luego hay que enfocar esas subvenciones o esas ayudas un poco al contexto de cada municipio o de la zona en donde se quiera aplicar. En este caso, a nosotros nos gustaría saber si se ha contactado con las empresas del pueblo, pues para ver, no sé, las necesidades que hay de preparación de los trabajadores, si consideran que tienen carencias en determinados sectores. Primero, me gustaría saber si se ha contactado con el empresas del pueblo para ver cuáles son las necesidades reales de las empresas que ya están ejerciendo su actividad aquí en el pueblo. Decimos esto un poco por tema de estrategia, de cara a dinamizar la economía del pueblo y demás. Pues nosotros entendemos también que esas escuelas se tienen que enfocar un poco también a los recursos del municipio para potenciar, no sé, los recursos que cada pueblo tenga y que quieran poner en valor, que quieran mover, que quieran dinamizar la economía. No sé, aquí hablamos de agricultura, este pueblo es un pueblo evidentemente agrícola. Nosotros, la familia agraria, hemos estado viendo las diferentes especialidades que hay, las certificaciones profesionales que hay, y hemos visto muchas que se podrían perfectamente haber aplicado en este nivel municipal. Está la agraria, está el tema de administración, está el tema de mantenimiento de maquinaria industrial. Hay muchísimas especialidades, está el tema forestal también, que ya las escuelas que se hizo anteriormente se han enfocado un poco al tema forestal, sí que coincide también con el tema del tomicus. No sé, nosotros entendemos que igual lo suyo hubiera sido, no sé si se ha hecho o no se ha hecho, pero explicar con detalle un poco qué era lo que más interesaba al municipio. Sí que es cierto también que la familia de informática nos genera también dudas en cuanto a la preparación, porque está claro que el tema de informática y demás, pues bueno, no sé si no todo el mundo está familiarizado con los ordenadores, con la informática y no sé hasta qué punto es una certificación. Hay ciclos formativos de informática que son más horas lectivas, hay carreras técnicas que están exclusivamente, no sé, el desarrollar páginas web no es una cosa tan sencilla. Tienes que saber el diseño gráfico, tienes que tener una serie de conocimientos y una soltura en el tema informático que nosotros nos quedan muchas dudas, porque tampoco sabemos el perfil de la gente que va a entrar a poder hacer esa formación. Y en ese sentido nos quedan muchas dudas. Nosotros, ya os digo, si ahora nos decís que sí, se ha justificado por eso, porque en la memoria sí que ponen, sí que se hace una introducción o se comenta un poco por qué se ha elegido esa familia. Pero nosotros lo vemos insuficiente, la explicación que se da es insuficiente. A nosotros nos hubiera gustado, ya os digo, coger familias de estudios que potenciaran los recursos que tiene el municipio, sea agricultura, sea mantenimiento, sea, no sé, lo que se hubiera decidido. Y consideramos que esa hubiera sido una buena opción. No sé si se ha hecho algo con las empresas, no hemos hablado, si me gustaría que lo comentara. Nada, Ciro, yo sí que te quería contestar, pues nada, que sí que tienes razón. La elección obedece a una estrategia.
los sectores productivos que tenemos actualmente en Vilamarchant son los que son agricultura, son un pequeño porcentaje de industria, y luego pues el sector terciario, hostelería, comercio y tal. Consideramos que el Ayuntamiento de Vilamarchant sí que tiene que apostar claramente por las nuevas tecnologías, porque de hecho tú tienes delante de ti un ordenador, tienes el teléfono en el bolsillo, y las nuevas tecnologías, administración electrónica, todo esto entendemos que es un nicho de futuro. Entonces, si pensando en esta cuestión queremos avanzarnos al futuro y establecer en Vilamarchant una estrategia de este tipo de sector que consideramos que es un sector de futuro. Como muy bien has dicho, es uno de los sectores que menos paro registra, con lo cual entendemos que de cara de aquí a mañana pues entendemos que nosotros tenemos que dar la posibilidad a nuestros vecinos de que se puedan preparar en este tipo de ámbitos. Luego también me gustaría recordarte que nosotros evidentemente la elección no la hemos hecho al azar, sí que tenemos la estrategia, queremos ligarla, como sabes que vamos a abrir el centro coworking, que va orientado sobre todo al tema de nuevas tecnologías, se va a situar en el mismo espacio. Entendemos que tenemos que crear una comunidad, crear sinergias que puedan llegar en el futuro a que esto, pues, o lo que se empieza hoy, que es la semilla, en el futuro pues podamos ser un municipio que tenga esta potencialidad, ¿vale? Por esto es esta elección. Luego también la idoneidad de esta elección del tema de la rama de informática es sobre todo por los requerimientos que nos hacen. Como tú sabes, en 2015 se solicitó, en 2014 me parece que era la solicitud de la escuela taller que se hizo de trabajos forestales y silvicultura, y realmente el taller que se hizo en aquel momento era un taller de segunda, porque realmente no teníamos certificadas las aulas. Es muy complicado el tener un campo de prácticas, el tener un aula de formación, el hacer una inversión grandísima de cara a la adquisición de maquinaria, etcétera, y hemos considerado que, bueno, viendo un poco y balanceando y teniendo en cuenta todas estas cuestiones, la rama de informática era una buena opción. Esta gente, si finalmente obtenemos lo que es la subvención y pueden recibir esta formación, entendemos que ahí van a salir con un certificado de profesionalidad que posiblemente pues, les pueda ayudar a encontrar un puesto de trabajo, porque sí que hay ofertas de trabajo en este sector. Entonces es una elección que sí que la hemos pensado, matizado, se ha consultado. La gente que obtenga este certificado perfectamente puede gestionar la página web de cualquier comercio o industria del municipio, que necesita una página web para poder estar presente en las redes sociales, hacerse su publicidad en lo que es el ciberespacio, y entonces entendemos que sí que es una buena elección. Simplemente esta es la argumentación. Sí, sí que lo de los requerimientos un poco lo tenemos perfectamente, pero hay una de las especialidades, una de las certificaciones que daba era la creación de microempresas, por ejemplo. Esa norma la veíamos atractiva, porque pues, bueno, nos enseñamos a la gente a crear su propia empresa, porque sí que es cierto que las páginas web y tal, entendemos que sí, como hemos contado antes, es importante, pero digamos que sería ya algo secundario cuando tú tienes algún tejido productivo o potenciar ese tejido, cómo hacer que las empresas vendan mejor, todas esas cosas. Y nosotros un poco lo que entendemos así. Está claro que es lo que decimos, hay que potenciar los recursos que tienen y hay que trabajar. Si hoy por hoy en la actualidad la actividad económica o los recursos que tenemos hay carencias que las hay y demás, pues potenciar o hacer que esas carencias se reduzcan, que sean. El caso es que los recursos, o sea, la agricultura, hay la agricultura ecológica también, hay una serie de especialidades que se podrán puesto en práctica. Luego también otro lado que se me ha olvidado comentar antes también es, claro, normalmente estos talleres, o sea, luego también la gente que está trabajando, en el caso de nosotros, la que se hizo, luego la gente que está haciendo trabajos para el ayuntamiento. Pero es una explicación que se da también en la documentación, no entendemos muy bien que cuadre tantas páginas web van a hacer, porque al final serán 10 alumnos, no va a haber carga de trabajo para esas 10 personas de carga que puedan trabajar para el ayuntamiento, en un otro lado, o ofrecer un servicio, no lo sé, es una cosa que no acabamos de ver tampoco. Y ya os digo, nosotros apostamos
por potenciar los recursos que ya tenemos y por supuesto el tema tecnológico y demás, pero hay que potenciar lo que ya tenemos, el tejido productivo que tenemos, hay que reforzarlo y potenciarlo y reducir las carencias que puedan haber, y a partir de ahí con el tema tecnológico estaremos con vosotros, pero hoy por hoy entendemos que se podrían haber escogido otras familias. No, simplemente comentarte que bueno, cuando hicimos la homologación también homologamos ramas del sector de comercio. Lo único que pasa es que al final subvención sale una y al final tienes que optar. Es decir, no nos hemos limitado única y exclusivamente a la rama informática, sino a aquellas que cumplían todos los requisitos y que tuvimos la precaución de poder homologarlas. Está claro que si no tienes la homologación no puedes solicitar este tipo de cursos. Y nosotros el año pasado, al no tener homologaciones previas, no pudimos optar porque la variante de segundo plano que hicimos en su momento aquí en la Escuela de Trabajos Forestales actualmente no existe, por lo cual homologas o no puedes optar. Y nosotros en este caso, viendo un poco la estrategia que tenemos para Villamarchant, hemos optado por esta, porque creíamos que en este momento era la que tocaba. Vale, això ara vol dir que en aquest moment no se decidisca per altres, que sí que se puguen realitzar dins de lo que és la instal·lació que està homologada. I el que ha comentat l'Eliseo, que per exemple se plantejarem també el del taller forestal, donar-li continuïtat, però homologar-ho era més complicat, és a dir, no teníem la instal·lació per a poder-ho fer i a més fer-ho ràpid per a quan isquera la convocatòria d'aquestes subvencions poder optar, perquè ja es verem en l'experiència de passat de no poder fer-ho. Si us pareix, passem a la votació de la ratificació del decret. Vots a favor? Abstencions? Per tant, quedaria també ratificat. I amb el tractament d'aquest punt quedaria finalitzada la sessió convocada per avui. Gràcies per l'assistència.